L'àrea olímpica acollia aquest dissabte el primer partit femení de la Champions League de waterpolo i el Club Natació Terrassa no ha volgut decebre la seva afició guanyant el totpoderós Equipe Horizonte Italià 8 vegades campiones d'Europa. El quadre dirigit per Eduard Vera s'ha imposat per 10-8. El Club Natació Terrassa ha fet un partit molt seriós en defensa, anul·lant les jugadores més perilloses de l'Horizonte. L'equilibri ha estat la tònica en els dos primers quarts, amb empat a 1 al final dels primers 8 minuts i amb un mínim avantatge de 3-4 per les de Catània al descans. La clau de la victòria terrassenca ha arribat en el tercer període amb un parcial de 4-1. Paula Camús ha estat molt vigilada a la boia en tot moment, però l'atac local no s'ha ressentit i des de l'arc han arribat els gols. Issa Piralkova, autora de 4 dianes, n'ha fet 2 i Lili Forgax i Fleurin Bosvel una cadascuna. El Club Natació Terrassa ha iniciat l'últim quart amb 7-5, però l'Horizonte ha empatat amb dues accions seguides. Malgrat aquest moment crític, les de Vera no se n'han ensorrat i amb el suport d'un públic entregat han tornat a ressorgir. Pili Peña i Piralkova han situat de nou el seu equip amb 2-1, diferència que s'ha mantingut fins al final. Nosaltres, des que vam classificar-nos per estar a la Champions, volíem que la nostra afició gaudís amb nosaltres, poder competir amb aquests grans equips que ens ha tocat el grup i, a més, avui fer-ho contra Horizonte, que és un dels grans d'Europa, i guanyar-lo, doncs sí, estem molt, molt feliços. Llavors hem estat molt ordenades en atac, sobretot, i això ens ha permès mantenir el partit, no perdre-li mai la cara i competir contra elles. Sabíem que era un partit molt dur, és un rival que ha guanyat 8 Champions i sabíem que ho havíem de donar tot i al final pues, hem estat des del primer moment sabent el que havíem de fer i al final les coses ens han sortit com volíem. És el segon triomf del Club Natació Terrassa a la Champions, que se situa en solitari en la segona posició del seu grup amb 6 punts, a només 2 del Sant Andreu, que ha derrotat a domicili en els penals al CIS Roma. Precisament les italianes seran el proper rival de les agarenques a l'àrea olímpica el dissabte 25 de novembre.